Ingredients per 4 persones per fer escudella. Pastanaga, puerro, mig tomàquet, mitja ceba, un nap, api, patates, col, un quart de col, pollastre, cansalada, botifarra blanca, cap de pit o pot ser braó també, un os del genoll de tocino, que fa el caldo blanc. De la dreta o de l'esquerra? A veure. Un os del genoll de vedella. Un parell d'ossos del carpó de tocino, tendres, en frescos aquests, ja ho veieu. Llavors, per fer la pilota, ingredients. Un ou, un all, pa trinxat, julivert i la meitat de carn de tocino i la meitat de carn de vedella. Aquí n'hi ha per més de 4, aquí posem la meitat, posem entre tot 300 grams de carn. I llavors la pasta de sopa, que pot ser la que vulgueu. Talla ja. Per últim es posa els cigrons i la botifarra negra, quan ja està el caldo fet. Ordre per posar-ho a l'olla. Primer, tot el que és la carn. Es deixa bullir com uns 20 o 30 minuts, bullint bé. A continuació s'hi posen les verdures i la pilota. Es deixa bullir com una hora i mitja. Es va mirant que no hi falti aigua. Se n'hi va afegint, si per cas. I ja està. I la botifarra negra i els cigrons a última hora. A l'últim de tot, quan ja s'ha fet el caldo, s'hi afegeix això. Llavors s'escorre tot això, es guarda una mica de caldo perquè si no queda sec. Llavors amb el caldo restant es fa la pasta que tu vulguis. El julivert i l'all tallats, ben petit. La carn picada, es posa en una safata, s'hi afegeix l'all i julivert, campadet, l'ou, en aquest cas n'hi posaré dos perquè és per molta gent, però per quatre en un n'hi ha prou, i la meitat de la carn. El pa i a sala. Pa ratllat, no? Bé, el pa ratllat, bueno, jo l'he triturat, però també pot ser pa d'aquest que venen ratllat, que en diuen farina de pa, però jo m'estimo més així. Llavors això s'ha de barrejar ben barrejat. Fins que ja quedarem tot junt, que no es notarà ni el que és l'ou, ni el que és la carn, ni el que és el pa. Tot barrejat. Llavors es fan les pilotes. Hi ha gent que les enfarinen abans de tirar-les al caldo. Mai es poden tirar al caldo les pilotes si l'aigua no bull, perquè si no tota aquesta carn es desfria per dintre l'olla. O sigui, l'aigua té d'estar bullint. Ara s'agafen les pilotes que vulguis fer, les pots fer de totes les mides, com si les vols fer d'un centímetre com caniques, és igual. I s'apreta, veus, així ben apretat. Si hi ha un trosset d'all, un trosset de julivert que queda a sobre, es fica cap dintre. I llavors l'apretes una miqueta així, donant-li una miqueta de forma així, o rodona, com vulguis, i ja està feta. Hi ha gent que hi passa farina per sobre, però jo no. Però ara no hauré d'esperar que bulli tot per tirar-ho, però llavors com que t'hi ha d'estar una estona bullint, mentre tant pelaré les patates i ja està. És molt fàcil de fer l'escudella, només falta tindre tots els ingredients i una estoneta de preparació. No s'ha de tallar del tot, s'ha d'esqueixar, perquè llavors deixa anar la fècula que hi ha dintre
i el caldo queda com una miqueta més espesset. Així, com ens estima. Ja està. Es treu la grassa que sobra, que bueno, en aquest cas no n'hi ha massa, eh? Veu? No, res. Deixarem la resta del tall i verdures i tot aquí perquè no s'assequin. Després ja les posarem en una plata. Ara veus, aquí tenim el caldo. I ara hi tiro les pastes. Hi tiro la pasta aquesta que se'n diu un galet de Nadal. Mira, aquí diu 450 grams. 450 grams. Bé. I això s'ha de deixar bullir fins que estarà cuit. Poden ser, aquí et posa més o menys el rato, 17 minuts. Eh? 17 minuts. Però depèn de la mida del galet, també. Posé la pilota, se reduí. Calla! Por 12 persones. Pourquoi? En principe, a fer pilota per 6 persones. Porta! E pa de qua? Porta! Porta el plat! La patanaga, caca. Això és per llençar. Això és el nap. El nap. Fuera los nabos. Això és l'os del carpó. El genoll. No, el del carpó. El carpó vol dir la carcanada. La columna vertebral del pobre animal. I aquest, això no es densa. No, se come muy bueno. La pilota ha sortit amb els petits i el xocó. Això és l'os de la vedella, que també el llencem perquè aquí no hi ha res, només dona gust. Vale? Porta. És a dir, això és de porc i això és de vedella. Ai, Pere, sisplau. O no. Això és cap de pit de corder, o de bé, com li digueu. De borrego. Sí, cap de pit. Cap de pit. Cap de pit pels amics. També pot ser un braó. El braó és el cap de vall de la pota del corder. El codillo. Dreta, la pota dreta. El braó és el codillo. Sí. Una altra piloteta. Aquí posarem tot el que hi càpiga de carn. Això és pollastre. La carn en un cantó i la verdura en un altre. Però veus com que aquí aquest os no serveix per res... Fora! La verdura se posa a part amb les patates. Gràcies. Com s'ha? Feia por, eh? El pollastre aquí amb la carn, que no és verdura. De moment, tot arribarà. Ai, passat. Això és el pit del pollastre. Ah, però vam llençar l'os aquell que vam fer bullir ahir. Puig un oll? Sí. Vam llençar. Falta l'os ranci del porc, de qualsevol part del porc, del pernil, preferentment que sigui ranci. Que el va llençar ahir. Ranci, que el va llençar ahir. Perquè feia molta olor. Massa fort. Ja està. Ara aquí posarem el resto, que la cola ha quedat trinxada. Això és l'àpid.
Que també es llença l'arbre. També. Això també és més llença. Ah, ah. O sigui, llençar llencem la pastanaga, l'api, l'os que no té gran cosa. I la xurubia. Què és la pastanaga, pels amics?